Si hagués tingut mans, s'hagués tapat els ulls. Si hagués tingut mans, s'hagués tapat les orelles. Ja no volia tornar a sentir tots aquells crits, aquell bategar del cor infinit, aquell desaforament en veure els homes cridar a l'embarcació, saltant a l'aigua, sent empesos per les onades, esqueixar-se tot el vaixell, la fusta, el brancam, el balam, enfonsant-se per sempre més a les profunditats. Ja no volia tornar a veure tota aquella devastació, aquella mort, aquella desolació. Fugiria tan lluny que la seva vida mai més es creuaria amb aquells vaixells. I només pensar això ja s'enyorava. S'enyorava de les cançons a les nits, de les guitarres dels homes, de les seves veus, de les seves rialles, de la música. Però no volia tornar a sentir més, mai més, aquells xiscles, l'invocació de la desesperació, els braços aferrats a la vida cridant a les mares, a les dones, a les filles. No, mai més. I va girar cua per allunyar-se d'allà i anar-se de mars obscurs, lluny d'allà. I al mateix moment que tombava alguna cosa, un tacte suau, li va passar pel ventre, de cap a peus, de dalt a baix, i aleshores es va aturar. I va veure, de cua d'ull, al seu costat, aquell home, un mariner, amb els braços aixecats cap al cel, amb els ulls esbatanats, amb la vida que se li escapava per la boca, l'ànima que li defugia. I va pensar, què faig? Què faig? Se'n va a les profunditats i desapareixerà. L'ajudo, no l'ajudo, el salvo. Què faig? I el mariner es va tocar. Va palpar-se tot el cos, tocant-se el cor, buscant el batec. Era viu. Com havia estat allò? L'últim record que tenia era la fredor de l'aigua en portar-se avall i una foscor que se li tirava al damunt i ara apareixia allà. Però era viu, era viu. I dins aquella vaga, dins aquella cova estranya, el mariner va començar a caminar. I va veure que el terra era flonjo, com si s'enfonsés a cada passa. Va notar, de manera estranya, el llatí d'un cor sota les seves plantes. I no veient com no veia res, va palpar desesperat. Va xipollejar entre l'aigua, va relliscar i va trobar un tauló en la foscor i s'hi va agafar i s'hi va aferrar. I per poder-se desplaçar, veient allà al capdamunt de tot una llumeta petita, va clavar el bastó a terra. I en el mateix moment tota la cova s'estremia. Però ell va tirar endavant, volia sortir d'allà i si hi havia un punt de llum, ho alcançaria, arribaria, sortiria i tirava endavant i clavava el tauló i el clavava i avançava i agafant-se a la paret, una paret que podia clavar les seves pròpies ungles a l'interior, va començar a escalar 1 metre, 2 metres cap a la superfície, cap dalt i va posar els braços dins aquell forat i el va espadallar lentament i va sortir a la superfície i allà va veure el mar i la lluna plena, i un cos estrany, tot llarg al seu voltant, i sobtadament tornava a estar a l'interior. I és que la balena no tenia cap intenció de deixar-lo marxar. L'havia salvat. L'havia vist invocar les mares, les dones i les filles. Ara ell, al seu ventre, era com si fos el seu nadó. No el deixaria pas marxar. I el va cuidar. El va cuidar com una mare novella. I a les nits es balandrejava suaument, notant el bressol de les aigües dins el seu ventre, el vaivé del seu fill. I de dia jugava a saltar per sobre les onades.
caure d'esquena sobre les aigües i notava com ella es movia, com rodoblava i somreia i pensava en el bé que s'ho passaria. El cuidaria per sempre més, el tindria allà dins, l'alimentaria des de dins i no sortiria mai. Però ell mentrestant, maleïda balena, deixa'm sortir d'aquí. I veient l'estremiment d'aquella mare, que el tenia tancat en aquella cel·la, li clavava una i altra vegada aquell tauló, intentava apropar-se fins a la boca. Ara ja sabia d'on provenien aquelles aigües, aquella fetó, aquells peixos morts que engolia, i anava caminant fins a la boca i s'agafava a les barbes de la bèstia i les agafava i estirava i estirava i estirava i intentava esmunyir-se entre mig dels llavis, i quan ja era gairebé a l'exterior, quan aquella dilatació començava a fer-se gran, quan semblava que ella no s'hi resistia, quan ell ja veia l'horitzó, ella que sí, que tenia el més trist, se'l tornava a empassar. No. Et quedaries aquí. Viurem junts. Tinc gravada al foc aquella carícia que em vas fer al ventre i seràs el fill que no he tingut. I com si el comportament del mariner fossin les dolenteries d'un fill malcriat, la balena ho aguantava tot. I el mariner, que ja no tenia roba, que tot havia quedat esparracat, que s'havia desfet amb les setmanes que portava allà dins, ja només amb la sivella del cinturó, cada dia feia una senyal a la galta de la balena. I li feia una marca, una ratlla, i d'aquella ratlla en comptava els dies, i amb els dies va aparèixer un caçó d'un altre naufragi, possiblement, i ell va descobrir que davant del tassó a la galta de la balena en treia un líquid, i aquell líquid, si se'l bevia, el mantenia en forma, el mantenia fort, li mantenia la fortalesa. I llavors se'l bevia, i mentre se'l bevia li deia: mira, balena, mira, te n'adones, sóc com un càncer al teu ventre. Jo m'alimento de tu no em vols deixar sortir, seré la teva pròpia perdició. I tallava, i bevia, i cada dia n'arrencava un tros. I al final, aquell forat a la galta de la balena va ser tan gros que ell s'hi podia reolir les nits, escapant-se d'aquelles aigües, d'aquella humitat, d'aquella mullena. I s'hi posava com si fos un fetus, arremolinant-se sobre ell mateix. I aleshores la balena aprofitava aquella quietud, aquella tranquil·litat, i acariciava el seu fill amb la llengua, aquella llengua àspera, gruixuda, però la coronava amb tot l'amor de mare i li passava per tot el cos, pels braços, pel ventre, per la cara, pel coll, i li deixava el rastre de la seva saliva, una saliva que l'anava impregnant, que se li quedava sobre la pell. La balena se l'estimava i aguantava estoicament. I ell, però, aguantant les nits i esperant el dia, quan ja havia descansat, tornava a l'atac novament i tornava a tallar i a clavar el tauló i a intentar sortir pel sortidor i vinga a esbatanar la pobra balena, desllenegar-li tot el cos fins que al final la pell de la galta va ser gairebé transparent. I entrellocant les aigües a l'altra banda, un matí, ell se'n va adonar que ella ja no es movia. I va avançar. I cada cop que clavava la fusta, res es movia sota les plantes. I quan va arribar a les barbes, quan s'hi va agafar i va empènyer cap a l'exterior, quan es va arrossegar i va sortir per entremig els llavis, res no el va frenar. I ben aviat va ser fora i va nedar aferrat a aquella fusta que l'hauria de salvar, i quan va ser prou lluny es va girar enrere i va veure la mare assassina, la mare que el tenia en ment, la mare que l'estimava, la mare que el volia i el protegia. La va veure com una balaüerna immensa, grossa, que s'enfonsava, que se n'anava a raure a les profunditats de les aigües, a quedar sepultada en la negror de l'oceà. Però ell va nedar endavant i se'n va anar cap allà on el portava l'olor dels pins i del romaní, se'n va anar fins a la riba del mar, i quan hi va arribar va deixar el tauló i va posar els peus a terra, un terra on li costava de caminar,
on res es movia, però ell havia perdut l'equilibri. Intentava buscar-lo i va estirar els braços veient uns mariners allà lluny que arreglaven unes xarxes. I quan els va estirar, una claror estranya li va cegar els ulls. I aleshores, a poc, a la llum del dia, fixant la mirada en el propi cos, se'n va adonar que la seva pell brillava, que aquella capa de saliva l'havia nacarat tot, de cap a peus, com si fos una lluerna, com si fos un far, i el sol li rebotava tot sobre la pell, i de cop i volta, intentant caminar, cridant a aquells mariners que el vinguessin a ajudar perquè no se sostenia, se'n va adonar que a cada moviment se li trencaven aquelles peces nacarades a cada una de les articulacions del cos, que la veu se li trencava com si fos el mateix nàcar de l'interior. I els mariners, però, el van veure abans no el poguessin sentir. Mireu, què és allò que s'acosta? És un home, no pot ser un home, mireu com brilla com el sol, no, brilla com una perla, mireu, és una perla que ha sortit de l'oceà. Ràpid, aneu a avisar tothom, porteu-lo al poble. I el van agafar i el van portar fins al poble, i aleshores el van posar en una taula de menjador, i tot de dones el van envoltar, i de mica en mica, amb parsimònia, amb escarpes i martells, li van anar traient tot aquell nàcar del cos, de mica en mica, a poc, des de les ungles, dels dits, de les mans, pels genolls, pels penjills de les cames, per les cuixes, pel sexe, pel ventre, per les espatlles, per les orelles, pel cap, per tot arreu li van treure, i a sota apareixia una pell rosada, malmesa, gairebé morta, flonja, flàccida. De tot arreu li van treure, però, el nàcar. El van deixar net, com una patena. De tot arreu, però, excepte d'una part de la cara. I diuen que encara ara, quan aquest home arriba als pobles de la costa, abans que ell ja l'ha precedit la seva fama, i la brama ja ha arribat abans que ell. I grans i petits surten a rebre'l i se'l miren de lluny, amb fascinació i delectació, amb temor, amb desig. Mireu, era veritat, existeix, ha vingut, és la perla, mireu, és una perla, brilla com una perla nacarada.